El vestit de l'emperador. Hi havia una vegada un emperador, la major afecció del qual eren els vestits. En tenia moltíssims i passava hores i hores provant-se'ls i mirant-se en el mirall. Tot i ser tan vanitós, no era mal governant i els seus súbdits l'estimaven. Un dia es van presentar davant de l'emperador un parell de murris que afirmaven ser grans sastres. Van dir que podien confeccionar per a ell un vestit meravellós, quelcom únic i mai vist, que el convertiria en l'admiració del món sencer. I a més de ser un vestit més vell del que pugueu imaginar, les seves propietats màgiques us seran molt útils, va dir un dels dos murris. Oh, sens dubte, va afegir l'altre. Doncs el vestit que us oferim només podrà ser vist per les persones intel·ligents. Realment, un vestit així em seria molt útil, va dir l'emperador, perquè em permetria distingir els necis dels savis, la qual cosa és molt important per un monarca. Digueu-me, què és el que necessiteu per fer-me aquest vestit i poseu-vos ràpidament a treballar en els telers del palau. Els murris van demanar una gran quantitat d'or, joies i seda. Es van instal·lar en els telers i van fingir estar teixint, encara que no feien més que repetir gestos i moure les màquines amb les mans buides, com si treballessin amb fils invisibles. A mesura que anaven passant els dies, l'emperador estava més nerviós, perquè anhelava tenir el meravellós vestit. Un matí va demanar al seu primer ministre que s'acostés als telers per veure com anava la fabricació del teixit màgic. L'ancià primer ministre es va dirigir a les habitacions on estaven instal·lats els telers del palau i va veure els dos homes movent-se afanyadament, encara que sense res a les mans. Molt sorprès, el ministre es va acostar a ells, disposat a preguntar-los què estaven fent, però abans de que pogués parlar, un dels murris li va dir: «Quin honor que el primer ministre vingui a contemplar el nostre treball! Us agrada el teixit?» El ministre anava a dir que no veia res, però per por a passar per ignorant va dir que era preciós. Com els murris havien dit que només les persones intel·ligents podrien veure el vestit màgic, el ministre no es va atrevir a dir-li a l'emperador que no havia vist res de res. Li va explicar les majors meravelles sobre el teixit que els dos homes estaven preparant i l'emperador va quedar molt satisfet. Poc després, els dos murris es van presentar davant del monarca i li van dir que necessitaven més or i joies per al vestit. Al principi, l'emperador es va mostrar sorprès, però com el seu ministre havia parlat tan bé del teixit, va acabar per donar-los el que demanaven. Els dos murris van anunciar que el teixit estava preparat i que havien començat a cosir el vestit, i pocs dies després es van presentar amb les mans buides davant de l'emperador. Naturalment, aquest no va veure res, però per por a passar per ignorant va dir que era meravellós. Si el primer ministre, que és un home savi, va pensar l'emperador, ha vist el vestit i jo no, vol dir que jo sóc un neci, però val més que els meus súbdits no se n'assabentin i no em perdran el respecte. De manera que l'emperador va anar dient a tothom que el vestit era magnífic i que tenia ganes d'estrenar-lo. Els murris van fingir que li emprovaven diverses vegades per fer els últims ajustos i era realment graciós veure l'emperador en roba interior davant del mirall, fingint admirar un vestit inexistent. Quan els murris van anunciar que el vestit estava preparat, l'emperador va organitzar una gran festa perquè tota la gent de la seva cort l'admirés. Quina seria la sorpresa dels cortesans en veure aparèixer el seu monarca en roba interior, però com havia corregut la veu que només les persones intel·ligents podien veure aquell vestit, ningú no es va atrevir a dir que no veia res. Un dels cortesans més necis i aduladors va començar a elogiar en veu alta l'inexistent vestit i aviat el van imitar tots els altres. L'emperador va manar a organitzar una desfilada perquè tothom pogués admirar el seu vestit nou. Per por a passar per ignorant, ningú no va dir res en veure l'emperador en roba interior, fins que una nena molt petita va cridar: «L'emperador va despullat!» Llavors la gent del poble, que des d'un principi no s'havien atrevit a dir res, van començar a riure-se'n per sota el nas i a dir-se els uns als altres: «Oh, l'emperador no porta cap vestit! L'emperador va en roba interior!» L'emperador i els cortesans també havien sentit el crit de la nena i sabent que els vailets són més sincers que els adults, es van adonar que havien estat víctimes d'un engany. Però com tothom l'estava mirant, l'emperador no se li va ocórrer una altra cosa que seguir caminant molt seriós.
perquè els dos murris, falsos sastres, ja estaven lluny de la ciutat. S'havien escapat amb tot l'or i les joies que li havien tret al vanitós i ingenu emperador, i es diu que encara se'n riuen. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat.